Prop d'un centenar de persones s'han concentrat a les portes del Tribunal Superior de Justícia a Palma per protestar contra la banca i la decisió del Tribunal Suprem sobre l'impost de les hipoteques. Els manifestants convocats per Stop Desnonaments Mallorca han llançat proclames contra els jutges del Tribunal Suprem i han reclamat desnonar aquesta institució. Entre els presents hi eren representants dels sindicats, Comissions Obreres i UGT, membres de la formació política Podem i també representants de l'Associació Memòria Històrica. Ens mobilitzam contra la decisió d'aquest Tribunal Suprem que no representa cap idea ni ideal de justícia, sinó que representa els interessos dels bancs i de les grans empreses. Que seamos el propio pueblo quien elijamos al Tribunal Supremo, como porque no puede ser que esto esté vuelva otra vez a ocurrir. Sobretot que hi hagi una separació de poders amb els poders econòmics, no? Que són els que, en aquest cas concret, són els que han fet revertir una sentència. Crec que s'ha de dir alt i clar que hi ha moltíssima població que vol una justícia independent, que valoram moltíssim els jutges decents que sí que han dit que la justícia hauria de tractar d'una manera diferent a la gent.